derrota dura per començar l'any a Girona. Jo crec que vam fer una molt bona primera part, on vam dominar pràcticament en quasi tots els aspectes del joc i vam poder marxar amb una distància de 10 punts en el marcador, però es va capgirar tot i a la segona part doncs, ells van fer el mateix. Ens van crear moltes pèrdues de pilota i després doncs, no vam saber parar els seus exteriors. Nosaltres vam deixar de jugar a pilotes interiors, que són on estàvem fent mal, i es vam precipitar perdent moltes possessions. I les pèrdues de pilota, els percentatges de tir, sobretot de tir lliure, fent només 8 de 15 en tir lliure, doncs ens penalitzen i bueno, perdent de 1 amb 19 segons recuperem la pilota i la rifem i surt creu i la perdem. I després doncs a l'última jugada tirem un triple una mica desesperada i no entra i perdem de 3. Bueno, jo crec que és un partit que podíem haver tret, però al final doncs vam jugar nosaltres com a joves i els joves van jugar com a veterans i van aconseguir treure el partit. Suposo que per això també estan a la part més alta de la classificació, no com nosaltres, i a vendre i a guanyar el següent, que és a casa contra l'Almozara, i a intentar acabar la primera volta amb un balanç positiu.